abans aquest país es vivia de del bestiar i de la transhumància. Agafàvem el bestiar d'aquí a 7 cases, passàvem cap a Costa Bona, agafàvem el camí ramader fins al Banyà i anàvem a Roses, cap, allò de Cap de Creus, tot allò de Paní, tots aquells masos de per allà. Bé, la veritat és que és una cursa que sempre em motiva molt. També m'ha agradat perquè a Cap de Creus vaig fer segon i una miqueta, doncs, bueno, ja tinc 39 anys i la gent ja t'enterra molt fàcilment, no? I una mica, doncs, he vingut una mica a reivindicar-me i que, bueno, no, que encara estic viu, no? Home, és dura, eh? Més aquest any heu fet pujar per la vall de Coma de Vaca fins a Coll de Carençà i aquella vall la gent no la coneix, és molt dura. Una vegada pujàvem aquí a Sant Llorenç de la Muga i se'ns va fotre de ploure. Per haver d'estar tot un dia de l'aigua allà. I que les vaques elles, Maries, com que ja sabien el camí, han marxat d'allà, sempre anar al cim de Passagoda de mi. L'endemà, ara que són les vaques cap a Passagoda, n'hi havia que ja quasi arribaven aquí dalt al Coll de Malrem. És el quilòmetre 20 que anàvem junts, el 25 que anàvem junts, i al final ja hem decidit entrar junts a meta i celebrar la victòria tots tres. Quan em trobo un terreny que ja de petit doncs, m'hi he desenvolupat molt, doncs, surt una miqueta doncs, l'aprenentatge que he tingut des de petit. Jo sempre les curses llargues sempre intento anar de menys a més, és a dir, anar mantenint sempre un ritme. No soc gens exclusiva, i és mantenir un ritme i que aguantin les forces. Thank you.